El modernisme, l'últim moviment de la literatura catalana començat al segle XIX, va començar a decaure en els primers anys del segle XX. Tot i que durant la segona etapa del modernisme, que va del 1900 al 1911, van aparèixer obres emblemàtiques com Solitud, de Víctor Català, o Josafat, de Prudenci Bertrana, el corrent literari i artístic que dominava en les primeres dècades del segle XX era el noucentisme. Però el segle XX va oferir moltes sorpreses. Us convido a fer una visita guiada per la literatura de tot un segle. El noucentisme és un moviment literari, polític i cultural que es va anar obrint pas a Catalunya durant el primer terç del segle XX. El seu nom indica la voluntat de fer un art nou, adequat als temps que corrien. És a dir, es tractava d'escriure i viure d'acord amb el 900 per integrar la cultura i la literatura catalanes a la tasca renovadora que es feia a Europa. Tal com havia passat en el cas dels romàntics i en el dels modernistes, el nou corrent considerava el corrent anterior, en aquest cas el modernista, com una romanalla del passat fruit del romanticisme del segle XIX. Pels noucentistes, el nou segle havia de començar necessàriament amb idees noves. El noucentisme, que durant els primers anys va conviure amb el modernisme, es va començar oficialment el 1906, any en què es va celebrar el primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana i es va publicar el llibre de poemes de Josep Carner, Els fruits saborosos, on apareixen els components de l'estil noucentista. Eugeni d'Ors, un dels ideòlegs del moviment, va començar a publicar el seu glossari en el diari La Veu de Catalunya. Les glosses eren articles periodístics que d'Ors escrivia sobre anècdotes, filosofia, cultura o qualsevol tema que li interessés. En aquestes glosses, d'Ors hi va definir alguns dels trets que van caracteritzar el noucentisme, nom que ell mateix va idear per al nou moviment. El moviment es va acabar als anys 20. L'any 1923, Primo de Rivera va fer un cop d'estat amb el suport de part de la burgesia catalana. Això i la marxa d'Eugeni d'Ors a Madrid, on va escriure en castellà, va significar el final del noucentisme, tot i que la seva influència es va allargar fins a la Guerra Civil. L'objectiu del noucentisme era regenerar culturalment Catalunya i introduir-la en els corrents artístics europeus de l'època. Al contrari del romanticisme, en l'estètica del moviment noucentista hi prevalia la raó i l'intel·lecte per sobre del sentiment. Per això els nous referents artístics i literaris eren d'inspiració classicista. D'entrada, el noucentisme era un moviment elitista. Es dirigia a la intel·lectualitat més refinada i no tenia cap pretensió d'arribar a ser popular. En el modernisme era habitual trobar una oposició entre l'artista i la burgesia, mentre que el noucentisme acceptava la civilització sorgida de la industrialització i era un moviment purament urbà. Les característiques de l'estètica noucentista les va definir Eugeni d'Ors en el seu glossari. Aquestes en són les més representatives. Classicisme. El noucentisme rebutjava qualsevol forma de desordre cultural. Per això es van adoptar les idees d'ordre, harmonia, serenitat, objectivitat i perfecció, atribuïdes al món clàssic. Mediterranisme. Relacionat amb el que acabem de dir, es defensàvem com a estil de vida modèlic les cultures nascudes al Mediterrani, especialment les de la Grècia i la Roma clàssiques. Arbitrarisme. Amb aquest terme, Eugeni d'Ors es referia a la voluntat dels noucentistes d'aconseguir l'ideal a partir de l'abstracció de la realitat. L'obra d'art ja no era fruit de la inspiració, sinó de la idealització i de l'artifici. Civilitat. El noucentisme rebutjava la naturalesa salvatge pròpia del modernisme i defensava un espai urbà on regnés l'ordre i en què les discrepàncies socials es dissolguessin mitjançant la cultura i el civisme. Imperialisme. La voluntat de regeneració cultural del país lligava l'acció política i l'acció cultural.
Es van crear infraestructures culturals com l'Institut d'Estudis Catalans, el 1907, i polítiques com la Mancomunitat de Diputacions de Catalunya, el 1914, que pretenien estendre la ideologia noucentista a totes les capes socials. Ironia. L'ús de la ironia no era exclusiva dels noucentistes, però per ells era un factor important i la feien servir sovint. Els autors del noucentisme es van decantar especialment per la poesia, perquè és un gènere que permet crear una llengua literària i idealitzar la realitat. Però també van conrear la prosa breu, tant narrativa com periodística. La poesia noucentista es caracteritza per un tractament objectiu del tema del poema, la recerca d'un llenguatge precís i d'alta cultura i la recerca de la perfecció formal. Normalment presenta una natura idíl·lica i civilitzada en contraposició amb la natura salvatge dels modernistes, però, sobretot, el model paisatgístic que presenta és la ciutat. Durant aquest període també es conreava la prosa breu. L'article periodístic era un mitjà ideal per vehicular i fer conèixer els objectius noucentistes, tal com va fer Dors en les seves glosses a La Veu de Catalunya. El noucentisme va causar impressió entre els artistes, o potser s'hauria de dir entre la burgesia que tenia inquietuds artístiques. De qualsevol manera, aquest moviment va donar fruits en una generació molt important d'autors que van confeccionar les seves obres sota l'estètica noucentista. Els que veureu en són alguns dels més representatius. Eugeni d'Ors, que va viure entre el 1881 i el 1954, va ser, eminentment, un assagista que es va erigir en ideòleg del noucentisme a través de les glosses que va publicar a La Veu de Catalunya, amb el pseudònim de Xènius. La glossa és un article breu i sintètic que tracta d'algun tema cultural amb un estil literari molt treballat, contràriament a l'article periodístic, que busca la simplicitat. Dors, o Xènius, va agrupar les seves glosses en obres com La ben plantada, Gualba, la de mil veus i Oceanografia del tedi. Un altre personatge paradigmàtic del noucentisme va ser Guerau de Liost, pseudònim del poeta nascut el 1878 i mort el 1933, Jaume Bofill i Mates. El 1908 va publicar La muntanya d'ametistes, on va fer una recreació del Montseny com a muntanya humanitzada, en contra de la naturalesa salvatge que, pels modernistes, representava Montserrat. La figura de Josep Carner, nascut a Barcelona l'any 1884 i mort el 1970, encara pren més rellevància. No va destacar només per la seva aportació al noucentisme, sinó que unànimement es va considerar un dels poetes més importants de tota la literatura catalana. Josep Carner es considerava el creador de l'estètica noucentista en la poesia, presentada l'any 1906 a través del recull de poemes Els fruits saborosos. Posteriorment, Carner va publicar altres obres, com La paraula en el vent, en què parla del desengany amorós encara en la perspectiva noucentista. Malgrat tot, l'any 1920, Carner va ingressar en la carrera consular i va marxar de Catalunya, fet que va coincidir amb el començament de la desfeta del noucentisme. Carner no va deixar d'escriure, però va abandonar l'estètica noucentista i va començar una nova etapa que va durar fins al final de la Guerra Civil, el 1939. L'obra més representativa d'aquesta època és El cor quiet, on presenta una lírica més reflexiva que s'allunya del joc formal anterior. Després del 1939, Carner es va exiliar, primer a Mèxic i després a Bèlgica, on va morir l'any 1970. D'aquesta etapa és l'obra més representativa del poeta, Naví, i on Carner fa una poesia metafísica en què planteja temes com Déu, la mort o el paper de l'home sobre la terra. A part de l'obra poètica que li va merèixer el qualificatiu de príncep dels poetes per part dels seus contemporanis, Carner també va destacar en la prosa breu i va traduir novel·les de grans autors estrangers com Mark Twain, Charles Dickens, entre d'altres. Amb el noucentisme ja avançat van aparèixer dos corrents culturals nous que van penetrar a Catalunya cap al 1914, el postsimbolisme i l'avantguarda.
El primer pretenia fer de la poesia una experiència retòrica exclusivament cultural, en una mena de recerca de la poesia pura, que sovint es va considerar massa difícil d'entendre. El poeta postsimbolista per excel·lència és Carles Riba. El poeta més representatiu del postsimbolisme a Catalunya és el poeta barceloní Carles Riba, nascut el 1893. Es va estrenar, amb 26 anys, amb la publicació d'Estances, un recull de poemes en el qual pretenia reduir l'experiència humana i vital a les coses essencials com l'amor. A partir d'aquest moment, no va deixar de demostrar la seva vasta cultura, tant en les seves obres poètiques com en les traduccions de diferents autors estrangers, des dels clàssics grecs, com l'Odissea d'Homer, fins a autors del moment com Kafka. Es va exiliar a França a causa de la Guerra Civil. Un altre dels llibres més emblemàtics de Riba va ser Les elegies de Vierville, en què es planyia de l'exili i les causes que li van portar. En el mateix moment que va aparèixer el postsimbolisme, també van aparèixer els diferents moviments d'avantguarda. L'avantguardisme és un corrent cultural que pretenia posar fi a tota la cultura establerta anteriorment. Per aconseguir-ho, buscava formes d'expressió artística noves a partir de la destrucció de les normes establertes. Aquest principi va fer que existissin una gran quantitat de corrents d'avantguarda diferents, tan diferents que només tenien en comú la terminació isme en el seu nom. Per això els coneixem com els ismes. Aquests en són alguns dels principals. Cubisme. Pretenia transformar la realitat i buscar-ne la forma pura mitjançant l'ús de figures geomètriques i collage en pintura i cal·ligrames en poesia. Futurisme. Rebutjava qualsevol tipus de tradició anterior i exaltava els valors lligats a la vida moderna, els esports, la velocitat, els automòbils i tot el que tingués a veure amb el maquinisme. Dadaisme. És el moviment avantguardista més radical. Proposava la negació de tot i pretenia la destrucció de tota la cultura anterior. Anava més enllà de la lògica i proclamava una llibertat total de creació. Es diu que per crear un poema Dadà només cal retallar les paraules d'una pàgina de diari i ajuntar-les a l'atzar. Surrealisme. Pretenia crear una nova consciència cultural. Proposava arribar al funcionament real del pensament mitjançant els somnis i el subconscient. Quan parlem de poetes avantguardistes, hi ha dos noms que sobresurten entre tots els altres: Joan Salvat Papasseit i Josep Vicenç Foix. En el cas de Papasseit només podem considerar exclusivament avantguardistes els seus dos primers llibres, Poemes en ondes hertzianes i L'irradiador del port i les gavines, perquè després la seva poesia pren un aire més tradicional. En canvi, el cas de J.V. Foix és molt més especial. Josep Vicenç Foix va néixer a Sarrià l'any 1893 i provenia d'una família de pastissers. A part de poeta, va fer de crític d'art i de literatura i va editar diverses revistes d'avantguarda. La seva obra poètica té una peculiaritat. Per una banda, té característiques avantguardistes, com el futurisme i el surrealisme. Però, per l'altra, té molt en compte la tradició cultural, que és molt present en la seva obra. Ell mateix s'anomenava un investigador de la poesia. La seva producció es divideix en poemes en prosa, com els recollits a Gertrudis, i escrits en vers, com el recull de 70 sonets, Sol i de Dol. Amb el noucentisme, la narrativa havia quedat oblidada a favor de la poesia. Però el 1925 va aparèixer un article del dramaturg, poeta, narrador i periodista Josep Maria de Sagarra titulat La por a la novel·la. En la mateixa època, Riba va fer una conferència titulada Una generació sense novel·la. I a partir d'aquí es va començar un debat sobre la conveniència d'escriure novel·les en català de caire modern, perquè la falta de tradició i el ruralisme modernista havien estancat la novel·la catalana. Amb la recuperació de la novel·la van aparèixer autors nous totalment deslligats d'un passat modernista. Per exemple, Carles Soldevila o Francesc Trabal, nascut el 1899 i mort el 1957, representava el vessant més humorístic i innovador de la narrativa dels anys 20, amb obres com L'any que ve o L'home que es va perdre.
La seva obra més rellevant, Vals, deixa en segon terme l'humor i tracta de la insatisfacció i l'amargor de l'adolescència. Però el novel·lista més representatiu d'aquesta generació potser és Miquel Llor. La seva obra es basa en un tractament profund dels aspectes psicològics dels personatges i culmina amb l'obra Laura a la ciutat dels Sants, del 1931, on a través de la història d'una noia descriu l'ambient opressiu i angoixant d'una ciutat de comarques que s'identifica amb Vic. La Guerra Civil va estroncar qualsevol iniciativa cultural i la repressió franquista posterior va prohibir durant molt de temps la publicació d'obres escrites en llengua catalana. Amb tot, els autors catalans no van deixar d'escriure i en la clandestinitat primer i més obertament a partir dels anys 60 tampoc no van deixar de publicar. Els primers anys de franquisme van ser els més durs per la cultura catalana. La prohibició de publicar llibres en català va ser absoluta i a partir del 1944 es va permetre la publicació d'autors antics, però en unes versions que no seguien els criteris normatius de Pompeu Fabra. A més, qualsevol escrit en qualsevol llengua havia de passar per una forta censura. D'altra banda, també hem de tenir present que, després de la Guerra Civil, molts intel·lectuals catalans, com moltes altres persones, es van haver d'exiliar, la majoria a França i a països de l'Amèrica Llatina. Els autors exiliats van crear editorials als països d'adopció i moltes vegades van publicar llibres en català sense haver de patir per cap tipus de censura. El 1945 es va organitzar la lluita antifranquista i pel que fa a la cultura van aparèixer editorials noves, premis literaris, revistes i més tard el moviment de la nova cançó. A partir del 1966 va aparèixer la llei de premsa, segons la qual els llibres ja no calia que passessin per la censura abans d'editar-los. Igualment, la prohibició de l'ús del català en els àmbits públics també es va relaxar. Durant el franquisme, molts poetes que havien començat el seu camí literari abans de la guerra van continuar escrivint seguint l'estètica simbolista, com Carles Riba, que es va establir com a model per a les noves generacions de poetes. L'estètica d'avantguarda també va reaparèixer amb el grup de la revista Dau al Set, integrat, entre d'altres, pel poeta Joan Brossa i pels pintors Joan Pons i Antoni Tàpies. A banda, alguns autors anaven creant una obra personal amb molta força expressiva. L'exemple més emblemàtic és Salvador Espriu, però altres grans poetes també van fer sentir la seva veu. Salvador Espriu es va iniciar en la literatura com a prosista abans de la guerra amb obres com El doctor Rip, Laia i Ariadna, Laberint grotesc. Durant la postguerra es va decantar cap al teatre i, sobretot, cap a la poesia, que feia servir per plantejar reflexions molt profundes sobre la mort i la destrucció a partir de la creació d'un mite personal, Cinera, el nom d'un poble de ficció que, llegit al revés, és Arenys, com Arenys de Mar, que és el poble inspirador d'aquest món irreal. Les obres poètiques més representatives d'Espriu són Cementiri de Cinera, Les hores i Final del laberint. A part d'Espriu, en la creació poètica de la postguerra, també van destacar altres noms. Un d'ells és Pere Quart, pseudònim de Joan Oliver, que ja havia publicat abans de la guerra i que conreava una poesia de realisme social. I entre les noves fornades de poetes, Joan Vinyoli, fortament influït per Carles Riba i el romanticisme alemany, Josep Palau i Fabra, que es mou entre el surrealisme i l'existencialisme, Vicent Andrés Estellers, que explorava contínuament els temes relacionats amb la mort i amb el sexe, i Miquel Martí i Pol, que fa una poesia realista i de to biogràfic. Pel que fa a la narrativa, durant la postguerra van aparèixer dos corrents generals. D'una banda hi havia els que seguien els models de la novel·la psicològica, com Mercè Rodoreda, i de l'altra hi havia els que apostaven per un corrent nou, el realisme històric, que defensava una estètica realista per denunciar la situació social i política del país. En aquesta línia s'inscriuen, entre d'altres, Vicenç Riera Llorca, que des de l'exili va escriure Tots tres surten per l'Usama, Josep Maria Espinàs, amb obres com Combat de nit, o Manuel de Pedrolo. Mercè Rodoreda, nascuda el 1909 i morta el 1983, és una de les novel·listes més destacades de la literatura catalana. La seva producció inclou diversos llibres de contes, però destaca sobretot per les novel·les La plaça del Diamant, El carrer de les Camèlies o Mirall trencat, escrites entre el 1962 i el 1974, on presenta la psicologia de diversos personatges femenins.
Manuel de Pedrolo, que va viure entre el 1918 i el 1990, és un dels autors amb la producció més extensa de tota la literatura catalana. Va escriure novel·les i contes de tots els gèneres, del policíac a la ciència-ficció i del polític a l'eròtic, dels quals sempre se'n desprèn una concepció pessimista de l'existència humana, que presenta condemnada a la soledat o la incomunicació. El mallorquí Llorenç Villalonga, nascut el 1897, ja havia publicat Mort de dama el 1931, abans de la guerra, on feia una crítica de l'alta societat mallorquina. Durant la postguerra va continuar l'activitat literària amb obres com Bearn o La sala de les nines. Un cas peculiar en la narrativa d'aquesta època és el de Pere Calders, que va néixer el 1912 i que va escriure bona part de la seva obra des de l'exili, a Mèxic. En l'obra de Calders hi trobem algunes novel·les, però en destaquem especialment els llibres de contes com Cròniques de la veritat oculta, on combina magistralment la fantasia, l'humor i un to líric molt personal. A part dels poetes i dels narradors que van cultivar els gèneres de ficció, durant el segle XX també hi va haver molts autors catalans que van escriure literatura memorialista o d'assaig. Els més importants i influents en aquests gèneres van ser un empordanès i un valencià, Josep Pla i Joan Fuster. Josep Pla, nascut el 1897, va començar a escriure en la dècada dels anys 20. L'any 1981, quan va morir, va deixar escrita i publicada una de les obres més prolífiques de tots els temps, que inclou novel·les com El carrer estret, biografies com els famosos retrats titulats Homenots, llibres de viatge dedicats a la Costa Brava, les Balears i Catalunya, i diversos reculls d'articles. Amb tot, les seves millors obres són les que va escriure en forma de dietari i entre les quals destaquen Notes disperses i, per sobre de tot, el quadern gris. L'obra de Pla tracta del paisatge, de l'època que li va tocar viure i de les persones que va conèixer, i sempre se'n desprèn un aire irònic i escèptic davant de la realitat. L'autor valencià Joan Fuster, nascut el 1922 i mort el 1992, va escriure obres de reflexió sobre l'ésser humà i la seva activitat creadora. Estava fortament compromès amb la idea de la recuperació nacional catalana i va escriure obres d'assaig nacionalista com Nosaltres els valencians i diversos dietaris i aforismes, com els que apareixen en la seva obra més representativa, el Diccionari per a ociosos. Durant els anys 60 es continuava escrivint una literatura de compromís social i d'atac contra les tiranies. Però a partir de la mort de Franco, l'any 1975, els autors literaris van començar a fer una literatura que se centrava en la pròpia personalitat de l'escriptor, el jo, i en la quotidianitat de la vida. La poesia reflectia la inseguretat de l'ésser humà i en narrativa va reaparèixer l'anàlisi psicològica dels personatges. A partir dels anys 60 i 70, els poetes que ja havien afermat una trajectòria, com Joan Brossa, Joan Vinyoli o Miquel Martí i Pol, van continuar la seva producció anterior. Però també van aparèixer poetes més joves, com Narcís Comadira, Salvador Oliva o Marta Pessarrodona, que seguien el mestratge de Gabriel Ferrater, iniciador d'una poesia basada en l'experiència del mateix poeta. Pel que fa a la narrativa, a partir de finals dels anys 60 van aparèixer autors nous que buscaven temàtiques provocadores, com Terenci Moix amb El dia que va morir Marilyn, i d'altres que creaven un món mític a partir de les seves novel·les, com Baltasar Porcel, amb obres com Els argonautes o Cavalls cap a la fosca. Però a mesura que anaven avançant els anys 70 i que començaven els anys 80, la característica principal era una gran varietat d'estils, temàtiques i autors. Aquests en són alguns dels més destacats. Montserrat Roig va destacar amb retrats àcids de la societat que li va tocar viure, amb obres com Molta roba i poc sabó i El temps de les cireres. Jesús Moncada novel·la el món desaparegut de la seva vila natal a la Franja de Ponent, Mequinensa, en obres com Camí de Sirga o Estremí de memòria. Jaume Cabré s'especialitza en novel·les històriques amb títols com Senyoria o L'ombra de l'eunuc. Mentre que Quim Monzó basa la seva obra en l'humor i l'absurd en llibres de contes com Uf, va dir ell, El perquè de tot plegat o El millor dels mons. Entre els dramaturgs consolidats del teatre dels últims anys destaquen noms com el de Josep Maria Benet i Jornet, amb obres com Ai carai o Testament,
i Sergi Balbel, amb Després de la pluja, Carícies o Morir. Les pròximes pàgines de la història de la literatura catalana encara s'estan escrivint i la majoria encara s'han d'escriure. Quins seran els noms que recordaran els programes com aquest quan parlin de la literatura del segle XXI? Ara com ara no ho podem saber. No se sap mai. Si us hi engresqueu i el talent us hi acompanya, potser un d'aquests noms és el vostre. Fins al pròxim programa. El noucentisme va néixer al segle XX amb la intenció de regenerar la cultura catalana. Però a qui s'adreçava aquest moviment? A les classes populars? A totes les classes socials sense distinció? Només a l'elit social i intel·lectual? La resposta correcta és la C. El noucentisme pretenia influir en les classes dirigents i en les elits intel·lectuals i no tenia voluntat d'esdevenir popular. Quin dels escriptors següents va destacar en la poesia de la postguerra? Salvador Espriu, Pere IV, Joan Brossa. Tots tres, entre molts altres, van crear una obra personal amb molta força expressiva. Espriu reflexionava sobre la mort i la destrucció a partir del mite personal de Cinera. Pere IV, en canvi, va conrear una poesia de realisme social i Joan Brossa va rebre una forta influència de l'estètica d'avantguarda. Amb el final de la dictadura a finals dels anys 70 i fins als nostres dies, quin moviment literari han seguit els autors en llengua catalana? Han tornat al modernisme. Han tornat al noucentisme. Hi ha hagut una gran varietat d'estils, de temàtiques i d'autors que no han seguit cap moviment en concret. La resposta correcta és la C. Des dels anys 70 fins als nostres dies, no hi ha hagut cap moviment aglutinador en el si de la literatura catalana. D'entrada, el noucentisme era un moviment elitista. Es dirigia a la intel·lectualitat més refinada i no tenia cap pretensió d'arribar a ser popular. En el modernisme era habitual trobar una oposició entre l'artista i la burgesia, mentre que el noucentisme acceptava la civilització sorgida de la industrialització i era un moviment purament urbà. Les característiques de l'estètica noucentista les va definir Eugeni d'Ors en el seu glossari. Aquestes en són les més representatives. Classicisme. El noucentisme rebutjava qualsevol forma de desordre cultural. Per això es van adoptar les idees d'ordre, harmonia, serenitat, objectivitat i perfecció atribuïdes al món clàssic. Mediterranisme. Relacionat amb el que acabem de dir, es defensàvem com a estil de vida modèlic les cultures nascudes al Mediterrani, especialment les de la Grècia i la Roma clàssiques. Arbitrarisme. Amb aquest terme, Eugeni d'Ors es referia a la voluntat dels noucentistes d'aconseguir l'ideal a partir de l'abstracció de la realitat. El modernisme, l'últim moviment de la literatura catalana començat al segle XIX, va començar a decaure en els primers anys del segle XX.
Tot i que durant la segona etapa del modernisme, que va del 1900 al 1911, van aparèixer obres emblemàtiques com Solitud, de Víctor Català, o Josafat, de Prudenci Bertrana, el corrent literari i artístic que dominava en les primeres dècades del segle XX era el noucentisme. Però el segle XX va oferir moltes sorpreses. Us convido a fer una visita guiada per la literatura de tot un segle. El noucentisme és un moviment literari, polític i cultural que es va anar obrint pas a Catalunya durant el primer terç del segle XX. El seu nom indica la voluntat de fer un art nou, adequat als temps que corrien. És a dir, es tractava d'escriure i viure d'acord amb el 900 per integrar la cultura i la literatura catalanes a la tasca renovadora que es feia a Europa. Tal com havia passat en el cas dels romàntics i en el dels modernistes, el nou corrent considerava el corrent anterior, en aquest cas el modernista, com una romanalla del passat fruit del romanticisme del segle XIX. Pels noucentistes, el nou segle havia de començar necessàriament amb idees noves. El noucentisme, que durant els primers anys va conviure amb el modernisme, es va començar oficialment el 1906, any en què es va celebrar el primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana i es va publicar el llibre de poemes de Josep Carner, Els fruits saborosos, on apareixen els components de l'estil noucentista. Eugeni d'Ors, l'obra d'art ja no era fruit de la inspiració, sinó de la idealització i de l'artifici. Civilitat. El noucentisme rebutjava la naturalesa salvatge pròpia del modernisme i defensava un espai urbà on regnés l'ordre i en què les discrepàncies socials es dissolguessin mitjançant la cultura i el civisme. Imperialisme. La voluntat de regeneració cultural del país lligava l'acció política i l'acció cultural. Es van crear infraestructures culturals com l'Institut d'Estudis Catalans, el 1907, i polítiques com la Mancomunitat de Diputacions de Catalunya, el 1914, que pretenien estendre la ideologia noucentista a totes les capes socials. Ironia. L'ús de la ironia no era exclusiva dels noucentistes, però per ells era un factor important i la feien servir sovint. Els autors del noucentisme es van decantar especialment per la poesia, perquè és un gènere que permet crear una llengua literària i idealitzar la realitat. Però també van conrear la... Un dels ideòlegs del moviment va començar a publicar el seu glossari en el diari La Veu de Catalunya. Les glosses eren articles periodístics que d'Ors escrivia sobre anècdotes, filosofia, cultura o qualsevol tema que li interessés. En aquestes glosses, d'Ors hi va definir alguns dels trets que van caracteritzar el noucentisme, nom que ell mateix va idear per al nou moviment. El moviment es va acabar als anys 20. L'any 1923, Primo de Rivera va fer un cop d'estat amb el suport de part de la burgesia catalana. Això i la marxa d'Eugeni d'Ors a Madrid, on va escriure en castellà, va significar el final del noucentisme, tot i que la seva influència es va allargar fins a la Guerra Civil. L'objectiu del noucentisme era regenerar culturalment Catalunya i introduir-la en els corrents artístics europeus de l'època. Al contrari del romanticisme, en l'estètica del moviment noucentista hi prevalia la raó i l'intel·lecte per sobre del sentiment. Per això els nous referents artístics i literaris eren d'inspiració clàssica.